I m'agrada molt també la idea que la Poli s'hi fa la filosofia, perquè de fet la filosofia per mi és una activitat compartida. No m'imagino fer filosofia sense diàleg, sigui aquest diàleg doncs, en persona o en posterior escriptura o lletra, però la filosofia ha de ser una activitat sempre compartida. Tot i que els filòsofs, ja ho saps molt bé, tots diuen que el millor moment per pensar és amb un mateix, estar sol. Sí, però jo ara et faig una mica l'experiment a la contra. Si només existís jo en el món, no sé, potser sí caldria tanta filosofia. D'acord que hi ha d'haver un moment d'entotsolament, un silenci, una lentitud. Tots hi han passat per aquí, tots els filòsofs, la gran majoria. Sí, però clar, si només existeixo jo, no? Si posem per cas soc solipsista, no? Si només crec que jo existeixo en el món, no sé si té gaire sentit realment la filosofia o qualsevol altra cosa. Per això reiterava aquesta idea doncs, de comunió i de compartir amb la filosofia, sense treure doncs, que cal tenir moments de reflexió i moments doncs, això d'introspecció també, no?